Vaig descobrir la Terra Alta ja grandeta, tenia 2 nens, amb els nens, meus 2 fills petits, i he tornat, com sempre que torno als llocs que m'encanten i que són molt especials. Per mi la Terra Alta és una zona molt especial. És que una vegada vaig anar amb els meus sogres. Jo tinc un sogre que és anglès, que és molt viatger, ha estat en no sé quants països del món, i recordo que estava en una casa rural i era la tarda i hi havia una alzina meravellosa, el vent, la rumor de l'aigua, i el vaig sentir que li deia a la seva dona: mai he estat a un lloc tan maco com aquest. I que el meu sogre, viatger impenitent, digués això d'un lloc, diu molt de lo fantàstic i especial que és la Terra Alta.